Vull que es llegeixin fàcilment. Vale, bona nit a tothom. T'equivoques El 1954, Salvador Espriu, amb el seu llibre El caminant i el mur, va escriure un poema que tots coneixeu, que és Assaig de càntic al temple. 14 anys després, Pere IV, Joan Oliver, a circumstàncies, va escriure un poema que és una ironia respecte al de Salvador Espriu. És assaig de plagi a la taverna i anava dedicat al sempre admirat Salvador Espriu, si cal, amb disculpes. Tots hem sentit aquests poemes. Jo he fet un petit joc i he comparat les estrofes perquè s'adopti la mètrica, la rima, les intencions, la ironia més clarament. Inclús paraules textuals que les copia directament. Començaré a la primera estrofa del assaig de Càntic al temple de Salvador Espriu. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria allunyar-me'n, nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Contesta Pere IV. Oh, que ha vingut estic amb la meva petita esclava poc sortosa terra, i com em requeria d'allunyar-me'n sota avall, on sembla que la gent és bruta i pobra, assidiosa, inculta, resignada, insolvent. Tornem a Espriu. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant: com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Contesta Pere IV. Aleshores, a la taverna nova, els companys dirien fotent-se'n: com qui s'agrada de la lletja, així el lluç que pica un nam sense esquer. Mentre jo, encara a prop, pensaria en les velles fretures i confiances d'aquest meu tossut poble. Últimes estrofes. Salvador Espriu. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort. Car soc també molt covard i salvatge i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Contesta Pere IV. I ja, tot sopesat, recularia per restar aquí fins a la mort. Car, fet i fet, tampoc no sóc tan ase i estimo a més amb un irrevocable amor aquesta meva i nostra, bastant neta, envejada, bonica pàtria.